Bona tarda, benvinguts a l'Ateneu. Un acte aquest important i és dels que és important de cara de portes endins de l'Ateneu. Demostra una vitalitat. Jo voldria començar dient que per la gent que no freqüenta tant ni l'Ateneu ni la tertúlia de la mina Pedrós, eh, que la portada del, la portada del llibre, aquest excel·lent dibuix, eh, no, no, és, no és la vida del, no, no reflexa la vida de la, allò, eh, no reflexa la vida de la tertúlia. Els ha agafat el dibuixant en un moment d'esbarjo, en un moment de xirinola, del, del que es vulgui dir, però jo els asseguro, en els que no hi hagin freqüentat, repeteixo la tertúlia, que després, quan les coses van seriosament, Eh, escolten amb gran seriositat i debaten amb ex extraordinària seriositat. Després el que els hi voldria dir és que l'Ateneu és un, un referent, eh? s'està convertint, o ja és i ho és per la seva trajectòria, en un veritable referent. Eh, un referent per Barcelona, i això és... És difícil, eh? perquè tenim una cultura i una oferta cultural extraordinària i eh, és un referent, però també fora de Barcelona, Catalunya. Molta gent, quan ve a l'Ateneu, els invitats es sorprenen, podríem dir, de la professionalitat del nostre personal, eh? del personal que fa funcionar la casa, que la porta d'una manera o altra. El que molta gent no sap és que, o no pot apreciar, perquè no pot apreciar-ho eh, perquè no hi conviu, és eh, la, la importància que té el voluntariat en l'Ateneu la importància que té la dedicació de gent que hi deixa hores, hi deixa feina, hi deixa de tot. Eh? I que, en definitiva, és el que fa funcionar, que fa funcionar la casa. La nostra institució té per un cantó unes seccions, unes seccions que són d'elecció democràtica, exactament igual que la, que la Junta, i aquestes seccions determinen una part de l'oferta, que en podríem dir cultural, de la nostra institució. Però després té, amb una regularitat que cada penya escoll, eh, però que és, eh, ai, perdó, cada penya, que si sí, penyes o, o tertúlies, millor dit, eh, escoll eh, i manté amb una rigorositat total, eh, en aquí és on podríem dir que es manifesta aquesta vida de l'Ateneu, que és una vida del debat d'idees, del debat lliure, del debat respectuós, eh? del debat civilitzat, podríem dir, i del debat constructiu. Per tant, quan ens trobem amb un fet com el que avui ens apleguen aquí, que és la presentació del segon volum d'una tertúlia activíssima, és un actiu, és una joia, diguéssim, per la casa, perquè aquesta és una part essencial de la vida ateneística. Per tant, jo vull felicitar a la penya i a la Mina Pedrós, d'una manera diguéssim particular, perquè és l'ànima, eh? això que deia del d'aquest voluntariat, eh? d'aquesta de, dedicació, eh? perquè sí, eh? per, per plaer de, de la pròpia dedicació, perquè l'Ateneu, si és Ateneu, i si és l'Ateneu que és, és en bona part gràcies a aquesta activitat eh, voluntària, a aquesta activitat que veuran, si miren el llibre, eh, que és d'una riquesa i d'una actualitat, podríem dir, extraordinària. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Bona tarda i gràcies per haver invitat a assistir a aquest acte de presentació del llibre. Com que el contingut del llibre i els conferenciants i les cròniques i els actes i tot el que hi ha dins del llibre ja després es tractarà a l'abast, jo voldria només donar quatre pinzellades del de que significa en les actuals circumstàncies de crisi o de postcrisi la tasca difícil però meravellosa de editar un llibre, de treure un llibre nou al mercat. Editar un llibre, avui dia, és més que un acte de fe. És quasi un miracle. I us ho dic jo, que he estat 50 anys amb aquest ram. Per què és un miracle? Perquè això ja ho va explicar amb el seu temps Lara, José María José Manuel Lara, el fundador de Planeta, que amb el seu accent andalús deia que en Espanya s'edita se molt... Se vende poco y se lee nada. Se edita mucho, se lee poco y se vende nada. Anem a PAMS. Se edita mucho. Realment sí. A Espanya tenim el, el privilegi de ser el país d'Europa on més llibres es publiquen, on més títols es publiquen a l'any. L'any passat, el 2014, amb número d'ons, van sortir 70.000 títols. Això vol dir pràcticament 200 llibres nous cada dia incluint-hi dissabtes, diumenges i fiestes de guardar. I aquesta hipertròfia editora ens porta a que a les llibreries ja no hi hagi puesto per llibres. Si un llibreter volgués tindre només un exemplar de cada un dels llibres que surten a diari, al cap de dos mesos, a 6.000 llibres mensuals, estaria, tindria ja la botiga col·lapsada completament. Què fan els llibreters? Doncs pues que no admeten llibres, només admeten els llibres del Servició Mensual de, de Novedades, que publiquen les grans editorials i que cada editorial pues, promociona 8-10 llibres dels quals s'intenta que siguin un best-seller a base de màrqueting pur, a base de propaganda, d'entrevistes de a premsa, ràdio, televisió, etc. Naturalment, l'editor petit o l'autor que ha fet un llibre no té manera que el seu llibre arribi a la xarxa de llibreries. I és que, com es diu al ram nostre, el lo difícil no és editar un llibre, tot i que sigui una feixina feixuga i molt complicada. El difícil és vender-lo. I tot això, agrejat per la crisi, ens ha portat a que moltes de les editorials petites no puguin viure i hagin tancat o bens, tanquin i pleguin. I que les mitjanes o grans amb un potenciació important, sí, important també hagin o desaparegut o han estat fagocitades, han estat absorbides pels dos o tres gegants, el, el Plaza Janés, el Planeta. La llista d'editors que últimament han desaparegut o que han estat absorbits per, una, per, una, per, per aquests gigants, dos o tres gegants són, és, la llista és molt llarga, i hi ha noms tan emblemàtics com Aguilar, Seix i Barral, Destino, Anaya, Salvat, edición 62, Ariel, Bruguera, Columna, Anagrama, de Becky Grijalpo, Alfaguara, Gredos, Imsa, Lumber, Molino, Nogués, Selecta, MC, Sudamericana, Espasa Calpe, etc., etc., etc. Són tots noms importantíssims que pràcticament es poden donar per desapareguts. Si no estan desapareguts, estan sota les ordres o de la família Lara o dels tècnics o dels executius del grup Bertelmann. Però bueno, continuem ara amb el, amb el diagnòstic de l'ara. Allò de que en Espanya se ditxa mucho, se de poco i se, se lee nada. Efectivament, a banda de ser el país que tenim el, el rècord, el primer número d'Europa, el primer país d'Europa per número de títols editats, tenim el desgraciat honor de ser el país on menys llibres es ven. Es va fer una, una, una enquesta ara fa poc i l'any 2014, més d'un 30% dels espanyols declaren que no van comprar un sol llibre. 30, més del 30% que ni un sol llibre a l'any. Tenim el rècord de, de tota Europa. Un rècord molt desgastat, des de l'ego. Penso que aquestes xifres us poden... pensar, bueno, això pot ser perquè l'experiència personal que teniu vostra o dels vostres coneguts és diferent he de dir-vos que els que esteu aquí avui sou o socis o amics de socis de te l'Ateneu. Per tant, sou una minoria molt especialitzada, una minoria, una minoria molt especial que pel sol fet de ser ateneïstes, ja té ja per definició, sou gent que té inquietuds o que té un amor a la cultura. Em podreu dir que el FENAC o el Corte Inglés Pues, hi ha milers de llibres de tot tipus d'autors, de tots els temes i de totes les classes. I em podeu dir també que la gent que aquí la gent que vosaltres coneixeu que compra llibres, si més no, al dia de Sant Jordi. Vale, conforma. Però repeteixo que sou minoria. Això és un grup selecte i minoritari. Quants llibres té una llibreria de Picamoixons i una llibreria de barri d'Andorra, d'Horta? I quants llibres compra un P.O. De, de, de Badajoz o un pagès de la Vall d'Aran? Al promig som els últims d'Europa, però de llarg. Una, unes dades que confirmen això que dic és que la facturació de les editorials va arribar a un màxim l'any 2008, l'any de començament de la devallada de la crisi, van facturar 3.200 milions d'euros i des del 2008 fins ara ha anat baixant any a any. Els 2013, en lloc de 3.200 milions van ser 2.200 milions, una baixada de facturació del 40%, que és una barbaritat una facturació que no es que no havia eh, aconseguit des de l'any 94, o sigui que hem retrocedit 20 anys. Realment estem fent més llibres, però estem venent menys, perquè els tiratges realment són molt més curts. I perdoneu si estic amb un pla una mica pessimista i negatiu, però és que jo m'estic referint als llibres d'actualitat, que són majoritàriament la novel·la i el llibre d'assaig però hi ha uns, un altres grup, uns altres grups de llibres que afortunadament tenen un futur clar i despejat i que s'han venut, es venen i se seguiran venent. Són, per exemple, els, els clàssics, els clàssics grecs i llatins, o el Shakespeare i el Cervantes, o el, el Tolsto i l'Estendal, o inclús avui, vamos, ara fa poc, el Cela i el Delibes, són llibres que s'han venut que es venen i que se seguiran venent. Hi ha uns altres tipus també de llibres que tenen un mercat propi i que tenen una vida pròpia. Per exemple, els llibres tècnics o llibres científics o alguns llibres d'història o llibres d'art. El futur poder no és tan dolent, amb aquests llibres no és tan dolent, ara en conjunt sí que ho és. De tots modos, hem d'intentar ser optimistes perquè, com diu molt bé el Rabinadat Tagore... Si llores perquè s'hi ha posat el sol, les llàgrimes no te deixaran veure les estrelles. O lo que és el mateix, no et desesperis. Si s'ha apagat la llum, millor encén una espelma. I avui, precisament aquí, aquesta tarda, estem amb aquest acte reunits per encendre un espelma d'esperança que il·lumini el naixement d'aquest nou llibre, d'aquest Espai Ateneu, el debat de les idees número dos. Un llibre que l'han escrit, o l'hem escrit, l'han il·luminat o il·lustrat i l'ha editat gent de l'Ateneu i que explica unes activitats fetes aquí dintre d'aquesta casa, fetes per personal, com deia el president fa poc, per personal voluntari, el voluntariado, però que, bueno, amb l'esforç de tots, doncs ha sortit endavant. Ha sortit endavant amb l'esforç de tots, amb l'esforç de tots, però sobretot perquè hi ha hagut una persona, una persona amb il·lusió i amb moltes ganes de treballar, que ha organitzat les activitats, ha buscat els conferenciants, ha encoratjat els cronistes, en una paraula ha sigut capaç de portar el projecte a bon fi. Aquesta persona és la mina i, per tant, jo crec que és la persona més indicada per explicar-nos com ha anat la cosa. Per això jo faig mutis i li, dono, li passo la paraula a ella. Bé, en primer lloc, moltes gràcies al president Jordi Casasses per les seves generoses paraules i amables i al Manuel Baratec, que ens ha explicat una mica com està el món de l'edició aquí al nostre, al nostre país. Els fulls em cauen? Aviam si ho podem ordenar. Val, perfecte. En primer lloc, doncs, la meva benvinguda a tots vosaltres, eh, eh, amics, ateneïstes i el, els membres de la Junta que esteu aquí presents eh, i la benvinguda a aquest acte en què presentem el llibre de l'Espai Ateneu, el debat de les idees 2, que el veiem aquí. En diem dos perquè ja fa uns tres anys, fa tres anys exactament, varen fer el primer debat de les idees, el primer llibre del debat de les idees, però com que hi han passat tres anys més i s'han produït molts més actes i hem organitzat moltes més tertúlies i més sortides culturals, doncs calia fer-ne aquest, aquest segon. En realitat, el llibre és la continuació del relat d'una tertúlia de l'Ateneu barcelonès, l'Espai Ateneu, que té com finalitat establir un debat ciutadà obert i constructiu sobre els temes que afecten a la nostra societat, i on els ponents convidats dels més diversos àmbits exposen les seves idees sobre un tema concret de debat. És tot un món heterogini i variat, on no es deixen de tractar els temes socials i polítics més punyents, enfocat des de diferents òptiques en representants de tot el ventall sociopolític. Eh, perquè aquesta és una tertúlia de, que té un tarannà plural i transversal en què participen persones de mentalitat oberta que fugen del pensament únic i on tots els raonaments que poden ser molt dispars, molt eh, diferents, són sempre escoltats eh, amb, amb un gran respecte i sense prejudicis. I sempre eh, poden ser compartits o no compartits, però sempre hi ha aquest respecte. I eh, hem, pogut, hem pogut conversar al llarg d'aquests anys doncs, sobre temes tan diversos i tan diferents com culturals. Amb els culturals hem tingut converses i xerrades amb el conseller de Cultura, en Ferran Mascarell, que eh, s'ha fet el pròleg en eh, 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 conjuntament amb el president Jordi Casasas, el pròleg del llibre, i que avui no ha pogut estar per als seus múltiples compromisos que té, i amb eh, Lluís Justa de Nin, l'autor de l'espectacular portada que podeu veure aquí i que n'ha fet ja menció el president, i que és reflex d'una tertúlia, i aquí està una mica esvarada, però normalment són més seriosos, a la Pompeu Fabra i en Salvador Giné, que m'ha dit que intentarà venir, està en un altre acte i si pot eh, s'arribarà, Xavier Robert de Ventós, Rosa Maria Malet, l'Agustí Alcoverro, Lluís Bassat, el Salvador Claramunt, el Pep Montes, per citar-ne alguns dels que han intervingut dins del món de la cultura. Sobre l'actualitat política i social, eh, vam tenir l'alcalde, Xavier Trias, i eh, Joaquim Ferrer, que està aquí entre nosaltres, en Miquel Iceta, la Muriel Casals, que també hauria volgut venir, que té un acte d'aquests que ella està ficada amb, amb, amb eh, l'Ognium i l'Assemblea, eh, Josep Rull, hem tingut també, el Joan Herrera, el Joaquim Forn, eh, l'Antoni Castells, el Raül Romeva, el Josep Lluís Carot Rovira, l'Eribert Barrera, eh, el recordat eh, que havia estat president d'aquí de, de l'Ateneu, l'Agustí Colomines, el Sandro Rossell i també vam tenir en seu moment el Jordi Pujol. Dins del món literari hem tingut l'Anna Sallés, que ens acompanya, i amb qui vam recordar una mica tota la que és la trajectòria del seu marit, el Manuel Vázquez Montalbán, el Vicenç Villatoro, que també intentarà venir, encara que sigui una mica més tard, la Rosa Regàs, el Màrius Serra, l'Andreu Martín, i els mai oblidats, d'Anna Maria Matute, l'Emili Teixidor i Francisco González de Desma. Del món del teatre, del cinema i de la música, eh, han vingut l'Enric Major i el Joan Pera, avui aquí presents, i també en Josep Maria Pou, l'Isona Passola, que també no pot venir perquè tenia un altre compromís, el Ventura Pons, que està de viatge, l'Esteve Rianbau, també de viatge, l'Esteve Polls, la Marina Rossell, la Núria Feliu, que també avui no sé què passa, però tothom hi havia moltes coses que coincidien, el Pedro Ruiz, el Carles Sanz, del Tricicle, el Pere Tàpia, el Màgic Andreu i l'inovidable i recordat Peret. Del món del dret i de l'economia hem tingut el José Antonio González Casanova i el Josep Maria Loperena, que també tenim aquí amb nosaltres, el Josep Maria Bricall, que també ha dit que faria un esforç per venir, si pot, una mica més tard, la Magda Oranic, el Lluís Jou, el Francesc Cabana, el Leopoldo Badia, el Josep Maria Carreras. De l'actualitat periodística, el Joan Tàpia i l'Antonio Franco, que els estem esperant, el Josep Cuní, la Patricia Gavanxo, Lluís Foix, que avui presentava un llibre seu fora de Barcelona, el seu llibre aquest de la marinada sempre arriba, el Vicent Sánchez el Víctor Amela i també la recordada que fa poc ens ha deixat la Margarita Rivier. Eh, en Medicina hem tingut el doctor eh, Bonaventura Clotet i recordem amb un carinyo molt especial la gran personalitat que ha estat el doctor Moisés Brogi, que també va estar a la nostra tertúlia. Del món de l'arquitectura i de l'urbanisme, l'Oriol Boigas i la Bet que sumen a l'acte i després us llegiré una adhesió que ens han enviat, el Lluís Domènech, el Jordi Garcés, el Mateu Barba, i també s'han tractat temes amb especialistes de diferents sectors, com la ciència, la tècnica, l'astronomia, la física quàntica, la gastronomia i el turisme. A tots ells, a tots aquests conferenciants, el nostre reconeixement per les seves valuoses aportacions d'idees i de coneixements. El llibre també també figurant totes les sortides culturals que s'organitzen mensualment que són un complement de les tertúlies setmanals de cada dimarts a l'Ateneu. I eh, aquestes sortides es fan amb la intenció de revisitar, i això ho dic entre cometes, els indrets del patrimoni cultural del país. És una forma de fer pàtria. Alguns dels llocs ja són ja coneguts, però els revisitem amb una mirada especial, acompanyats d'autoritzats especialistes que ens fan gaudir d'ells amb altres ulls. Altres indrets són poc o menys coneguts i ens permeten descobrir aspectes inèdits de la nostra cultura, i la veritat és que el clima de totes aquestes sortides és sempre molt agradable i està marcat primer per un intens interès cultural, perquè tots els ateneïstes que venen són persones interessadíssimes per al món de la, de la cultura i de l'art. I per tot això, dins d'un càlid i amistós ambient que després eh, és molt agradable al moment del dinar, que sempre intentem escollir llocs on es pugui dinar molt bé i que siguin molt agradables, doncs també s'estableix aquest clima, aquest clima d'amistat. Em portem ja 58 visites culturals realitzades. Aquest dissabte serà la número 59, que anem a Sitges a visitar els museus que han estat tancats durant tant de temps i que s'han reinaugurat ara molt recentment. I sempre han tingut aquestes sortides un gran èxit de participació. Recordem, entre els guies de luxe que ens han acompanyat, eh, els socis i amics, Joaquim Ferrer, que ens va acompanyar a Montserrat, el Jesús Conte, a la visita a Tarragona i també a la de Poblet, el Miquel del Sants Fort a Santes Creus, el Narcís Garolera per la Ruta Verdagariana, la Maria Pont a Ripoll i a Sant Joan de les Abadesses, el Lluís Domènech, que ens il·lustra a Canet de Mar l'arquitectura del seu besavi, Domènech i Montaner, el Jaume de Puig i Oliver, eh, que ens va acompanyar a Girona i el proper juny a l'Empordà Feudal sabeu que ell és el vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans. I Jesús Vella Coratxo, que també em sembla que està per aquí, que és el nostre gran conseller gastronòmic. Així com tots els directors o representants dels museus, els jaciments arqueològics, ateneus i entitats públiques i privades que hem visitat. Em sembla que tenim la Montserrat Catalana aquí, que és la directora de l'Arxiu Terradelles, que varen visitar a Poblet i que ens va fer una visita magnífica. La veritat és que, malgrat tota la complexitat de la, de la preparació de totes aquestes sortides, confesso que és molt, molt gratificant per la forma com ho valoren i aprecien tots els socis i amics que hi participen. Ara la tertúlia ja ha complert sis anys i han transcorregut ja tres anys des de la publicació del primer volum de l'Espai Ateneu, el debat de les idees que comprenia el primer trimestre, eh, perdó, trienni, trienni, tres anys d'activitats, des de la Fundació, l'estiu del 2008, fins al, al juliol del 2011. Eh, no, fins... Sí, aquest era el primer. Al complir-se tres anys més, calia plantejar-se la continuació de la publicació hm, que tan bona acollida havia, havia rebut, encara que ja s'havien anat publicant resums a la pàgina web, aquesta que és www.espaiateneu.com, que és la nostra eina de comunicació de la programació i les notícies, i també el bloc de l'Ateneu. L'Ateneu ha posat encertadament a la disposició de les seccions i de les tertúlies aquest bloc a, a, a la seva web. Una vegada i un cop convençut l'editor i contratulià Manuel Baratec, l'artífex de l'obra, ens varen posar a la tasca i procedir a la recopilació de totes les cròniques del període comprès des de la fi del primer volum fins al final del 2014, amb tota una selecció eh, molt completa d'il·lustracions, perquè volíem que tots hi sortís. La meva tasca ha estat la de reunir, seleccionar i coordinar el copiós material fruit de les cròniques que pacientment han anat redactant els tertulians que han exercit de cronistes al llarg de les tertúlies i de les sortides culturals. Cadascú, amb el seu estil propi, ha anat fent la història de l'Espai Ateneu. Ells són els autors del llibre. Dos han estat bàsicament els cronistes titulars, i això ho dic també entre cometes, de les tertúlies, en Manuel Baratec i en Pere Costa, que també són aquí. Els que cal agrair la seva constància i l'esforç en redactar els encertats resums, no sempre fàcils per la complexitat dels temes exposats per als, per als ponents. I una especial menció mereix la Mercè Álvarez, l'autora oficial de les cròniques de les sortides culturals, que amb les seves observacions personals i ben documentades, a vegades una mica sornegueres, i les bucòliques descripcions dels paisatges ens fa reviure indrets i moments inovidables. També un agraïment especial als tertulians que, eh, que d'una forma ocasional han col·laborat, com el Ramon Mir i l'Àngels Bueno, amb algunes cròniques de les tertúlies i el Jesús Conte, Maria Pont, Miquel dels Sants, Fort i Narcís Garolera, que han aportat els seus preuats comentaris i fet els resums d'algunes d'aquestes sortides culturals. I tot això sense oblidar que aquestes sortides s'han pogut immortalitzar i tots els actes, en realitat, gràcies a la càmera de la Laura Llorenç, Laura, gràcies. I alguns casos de l'Ester Escudero, l'Hortència Cabré, la Josefina Clavé, el Pepe Boia, el José Benito Cortés i molts altres tertulians que han enviat les fotos que incansablement fan en ocasió, sobretot de les sortides. Tot un esplèndid equip, com veieu. El que cal afegir la indispensable i valuosa i constant col·laboració de Magí Lardies, el meu co-coordinador de la tertúlia i el meu principal i indispensable suport que és tot un símbol d'eficaç organització. Valorem i agraïm el recolzament de les juntes directives de l'Ateneu i dels seus presidents, l'Oriol Boigas, el Francesc Cabana i Jordi Casasses, i de forma molt especial la inestimable i eficient col·laboració de tot l'equip humà d'excel·lents professionals de l'Ateneu. A ells es deu l'esplendor d'aquest acte. Voldria destacar la col·laboració i exquisita gastronomia també de l'Hotel Rivoli, l'annex, com li diem, on celebrem molts dels nostres dinars tertúlia. I em compleu també donar les gràcies a les caves Miquel Pons, que tradicionalment i generosament es suma a aquestes ocasions especials oferint-nos i aportant-nos el seu excel·lent cava. Manifestar que l'èxit de la tertúlia, que és com un microcosmos refugi de llibertat, on prima el diàleg obert, la cultura i el debat de les idees, es deu, es deu al concurs de tots vosaltres, ponents, tertulians i amics ateneïstes perquè la tertúlia sou vosaltres. I ara, ara demanaré a alguns dels convidats i protagonistes del llibre que han tingut la gentilesa de voler acompanyar-nos en aquesta festa de presentació que intervinguin. En primer lloc, potser, eh, perquè sé que té que marxar una mica d'hora, que l'estan esperant en un altre lloc, eh, potser la Maite Calvo m'agradaria que comencés i que ella és la directora de la, del Parlament Europeu aquí a Barcelona on vàrem tenir una una tertúlia molt interessant que va ser en ocasió del que es deia el repte de les eleccions europees i que vàrem organitzar en col·laboració d'una gran, una altra gran tertúlia d'aquí de la casa, la Cruïlla de Debat, i que esperem que no sigui l'última que fem en col·laboració. Doncs, Maite, sisplau, si vols parlar. Per mi és molt important perquè la teniu sempre eh, i, la, i el Parlament han tingut sempre molt bona dedicació i el Parlament ha estat durant tants anys la meva segona casa. us Sisplau. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies, per mi és un gran honor compartir eh, aquest acte amb tots vostès, felicitar-los, felicitar la Mina com a la principal animadora d'aquesta tertúlia, però també felicitar-los a tots vostès perquè, com ha dit la Mina, això és un projecte col·lectiu, ella és la project manager, que es diria avui en dia, però vostès són els que, els que fan rotllat amb el projecte i els que hi han participat i l'han fet. Eh, president de l'Ateneu, eh, doncs és un gran plaer estar aquí, com, com més nosaltres, com a Parlament Europeu, i hem estat algunes vegades i són presents perquè aquest és un espai de, de debat, de cultura i també de ciutadania i nosaltres com una institució doncs, ciutadana representem el, el Parlament Europeu de, que, està, diguem, que està pensem que està lluny a Brussel·les i tal, però està, diguem que els seus diputats estan aquí i la ciutat, la ciutadania està aquí, els ciutadans estan aquí, doncs nosaltres eh, tenim molts contactes amb aquesta institució de ciutadania activa i aquest, eh, diguem que aquest espai, és, això seria com una catedral de les idees, del saber, n'hi ha moltes, aquesta seria una catedral laica de, i en la que sempre ens sentim a gust de venir i de, i de compartir amb vostès. Eh, Mina, eh, és, eh, el que has explicat és la veritat és que fa joia i a més és que fan ganes de compartir-lo, no? A mi em sap greu de no tenir la disponibilitat de temps i haver d'anar amunt i avall de viatges i no poder fer part d'aquesta tertúlia perquè a part que és molt enriquidor intel·lectualment crec que us ho passeu molt bé i també es tracta d'això de continuar eh, doncs, eh, així eh, perquè això és el que eh, també és el motor no? d'aquesta convivència i d'aquesta riquesa. La tertúlia i tot el que has explicat eh, eh, doncs es veu que és, és, viu i és ric i llavors doncs, moltíssimes felicitats i per mi és un honor compartir aquest acte amb vosaltres. Eh, bueno, hem passat eh, ara és el llibre al debat de les idees 2, esperem que l'editor tingui més feina, que pugui fer ben aviat el debat de les idees 3. Ah, s'ha jubilat bé, no ho sé, però... I, i jo no, només dic que, que bé, com veuran vostès per mi és, és un honor compartir que no ho havia compartit mai, doncs jo si m'hagués dit la Mina que havia de compartir avui unes paraules amb el senyor Joan Pere, doncs no sé, potser no hagués vingut, però eh, no, no per res, eh, però esclar no es pot comparar aquí un funcionari doncs, amb una celebrity que em diuen en el meu món però, eh, no, però estic molt, molt honorada, però això vol dir ho, vull, ho dic en el sentit que és un reflexe de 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 del caràcter poliètric de la, de la de la Mina Pedrós. La Mina, abans d'estar de, de, aquí com a animadora de la tertúlia, ara eh, va ser molt temps intèrpret al Parlament Europeu i d'aquí ve doncs, la, nostra, el, la nostra coneixença. No? Ella doncs, anava amb els avions a Estrasburg, amunt i avall i, i, i interpretava i era uns altres temps eh? però els temps en què tots hi anàvem amb molta més il·lusió, ara tot això s'ha professionalitzat molt, aleshores hi anàvem, bueno, pensàvem que estàvem fent la història, no mina, i, però bé, doncs tots són, són, uns temps i uns altres, però això és lo, ella sempre porta Europa al cor, el Parlament Europeu el porta al cor, i nosaltres doncs, a, a través d'ella intentem també eh, utilitzar aquest espai de debat i de ciutadania que és l'Ateneu doncs, també per fer debats sobre Europa i això us ho agraïm molt i doncs, eh, res més, moltíssimes gràcies, moltes felicitats, eh, continueu amb aquesta tasca i l'editor que es prepari per fer el 3 i el 4 i els que vinguin. Enhorabona. Moltes gràcies, Maite. Jo havia pensat de fer una mica l'ordre, seguir un ordre alfabètic, perquè sembla que és una mica com més democràtic, i aleshores ara doncs, li tocaria dir-nos unes parauletes a Joaquim Ferrer, que me'n recordo que va tenir una tertúlia fantàstica que es deia el civisme del segle XXI i que a més que ens va acompanyar a la, a la sortida de Montserrat, eh, que va ser una sortida impecable gràcies a la seva organització. Sí, eh, bona tarda a tots. Eh, la veritat és que recordo que el, eh, aquella ocasió, quan vaig intervenir en l'Ateneu, en, en la tertúlia aquesta, doncs eh, una de les coses que em va complaure més és que a l'acabar, que va ser llarg el debat, la mina em va dir em penso que avui hem batut el rècord d'extensió en el debat. I això jo crec que és la millor prova de que una tertúlia funciona i que el debat de les idees circula. Bé, escolteu, les, ateneu, els ateneus són, per dir-ho d'alguna manera, l'arma secreta de la cultura de Catalunya. De la mateixa manera que, a part de... en el teatre, en qualsevol branca de la cultura que agafem, el seu secret està en la presència, en l'extensió entre el poble. Tenim, abans hem fet referència a alguns dels grans actors que ens acompanyen, doncs, el teatre. El teatre, a part del rengle de grans professionals, ningú pot ignorar que a Catalunya, des de fa molts anys, hi ha com a mínim 250 grups de teatre aficionat. Aquesta gran pedrera, aquesta gran presència entre el poble del teatre, que és escola. I és, evidentment, també, a part de les escoles especialitzades, doncs, un carril pel qual, del qual surten gent que després veiem en els escenaris de les primeres divisions. No? Això succeeix a Catalunya bastant en totes les branques de la cultura. L'Ateneu, els Ateneus, van néixer per cobrir grans necessitats. Moltes vegades, en el segle XIX, portaven incorporades cooperatives i també eh, caixes de resistència a vegades, caixes de solidaritat, eh, societats de socors mutus. Però en el camp de la cultura, doncs, el rovell de l'ou, és, des del meu punt de vista, justament les tertúlies. Les tertúlies és aquell nucli, són aquells nuclis en els quals la gent es reuneix no amb grans multituds, sinó amb amics, amb gent que es coneix aleshores, amb gent que, eh, en fi, veiem de prop i allà directament s'intercanvien pensaments. És l'intercanvi, no? el debat de les idees, el coneixes a fons i de prop, més enllà dels eslògan, més enllà de les grans, dels grans mítings. Les tertúlies són el nucli en el qual es forgen projectes, sorgeixen projectes, sorgeixen comprensions mútues, sorgeixen suggeriments, comentaris, són realment en un ateneu la peça, jo m'atreviria a dir, una de les peces fonamentals. Des de sempre això ho han compartit amb les biblioteques, naturalment, no? Però jo sempre eh, crec que compartireu la idea aquesta de que les tertúlies són el nucli essencial. Per això el president de l'Ateneu avui ha dit parlem d'una activitat de cara endins, de cara endins i molt profunda, en aquest cas una tertúlia, com podríem parlar d'altres tertúlies. L'Ateneu té moltes tertúlies, és un bon símptoma, és un bon símptoma. De fet, em direu, doncs, podríem dir, l'Ateneu, aquest Ateneu i tants altres van néixer per això. I fruit de tantes tertúlies, realment acaben, naturalment, tenint una presència en l'escena pública, naturalment, no? Però aquesta presència en l'escena pública, individual o col·lectiva, sorgeix, es cou, en les tertúlies. Per tant, doncs, dir, no solament ha estat un honor haver participat algun dia en, les, en aquesta tertúlia, sinó que, evidentment, serà un honor continuar-ho fent. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Joaquim, per aquestes paraules tan generoses i aquests conceptes tan interessants sobre el que són les tertúlies i l'Ateneu. I ara, doncs, li demanaré, eh, anem a veure, és que estic intentant fer-ho per ordre, per ordre alfabètic. En aquest cas, tenia que intervenir la, la Bet Galí, però la Bet Galí tenia que venir més acompanyada de, de l'Oriol Boigas i m'ha trucat aquest matí de que per uns compromisos que tenien de caire polític i tal, que no podien, que no podien venir però que tenia molt interès que jo pogués llegir l'adhesió que ens envia tant l'Oriol Boigas com ella. I començaré per lo de l'Oriol Boigas, que diu, eh, me l'envien a mi, diu benvolguda, malgrat els meus desitjos i la meva radicalitat en establir jerarquies, Avui m'ha resultat impossible venir a la presentació del debat de les idees. Uns episodis de l'Ateneu que han marcat dos punts de la nova eficàcia cultural de la institució. Un punt és organitzar les trobades, sortides i de, i de més intervencions públiques. Un altre és fer l'esforç de publicar-ne els resums i deixar-ne, per tant, un bon testimoni. I tot gràcies al teu esforç, el teu treball constant i el teu bon criteri. Moltes gràcies, Oriol Boigas. I, I la Bet Galí diu, iniciatives com l'Espai Ateneu, dirigit tan eficaçment per Mina Pedrós, són les que donen sentit a l'Ateneu barcelonès. Les activitats culturals són el seu principal actiu i la constància fa que aquests actius esdevinguin patrimoni cultural de l'entitat. Gràcies, Mina, per la teva persistència i el teu bon fer. Has aconseguit generar coneixement i has fet realitat el que sempre tens sentit dir. La tertúlia Espai Ateneu ha de ser un espai de civilitat del nivell intel·lectual, que la gent no s'esveri parlant de tot i tots alhora com els debats televisius. El llibre que avui presentes és un bon testimoni. Bet Galí. I ara li toca al meu estimat professor, a José Antonio González Casanova, aquests dies que ha estat un mediàtic impossible perquè li han concedit el guardó del Premi Gaciel, que és un premi que organitza la RBA i la Fundació Godó, i eh, avui ens ha la paraula. i vull recordar que amb ell hem tingut dues tertúlies, una que ja és més antiga, que era el Tribunal Constitucional en crisi, aquesta va ser el 2010, i la última, Catalunya independent o federalista. José Antonio, tens la paraula. Gràcies, Mina. Bé, bueno, jo he de començar igual que vaig començar l'altre dia. És inevitable. Quan reu un llibre de debat de les idees, dos, com el vas rebre a l'1, la primera cosa que la primera sensació que experimento és que té un regal personal. Per què? Perquè pel meu àlbum de fotografies de la mina vaig ampliant-ho cada any. És a dir, és una obra en què a ella, l'alumna meva que la recordo molt maca i molt intel·ligent i molt atenta als rotllos terribles que els professors feien, doncs tenir-la en tantes fotografies, en tantes actituds, sempre maca, sempre elegant, sempre cordial, son, un somriure deliciós, pues és un plaer molt gran. Per tant, torno a donar les gràcies per aquest regal. I parlant de les tertúlies, doncs la veritat és que quan estava sentint els elogis de la nostra, pensava, i s'ha dit aquí en un moment, s'ha dit que, que la televisió és diferent. I no solament la televisió, és a dir, l'originalitat que té aquesta tertúlia és que en el seu moment ja va anunciar un tipus de debat que recordo perfectament que dèiem hem de demostrar que en aquest país encara es pot discutir i debatre de temes molt diferents i, en fi, totes les coses que s'han dit que no he de repetir. Per què? Perquè era una novetat. El país estava pensant en altres coses i, sobretot, el país no ha canviat en aquests anys i, malgrat la força que té la democràcia, jo estic especialment pessimista sobre la situació del país, en el sentit democràtic i sobretot perquè no veig que es pugui canviar el tarannà d'una societat que una mica s'ha acostumat a la tecnologia com un èxit, s'ha vist submès al, al domini de la tecnologia, que és bàsicament un domini econòmic, s'ha vist un mes a una publicitat enganyosa moltes vegades, però sobretot ha creat un clima que jo quan vaig pel carrer una mica em poso trist perquè veig a tants joves amb la cara i el cap inclinat com, com acceptar la situació, però és simplement perquè estan jugant i estan buscant amb els mòbils i els... Tots aquests productes de la tecnologia estan indicant al mateix temps una pèrdua total de, com diria jo, de comunicació. Paradoxalment, la comunicació ara, amb tants mitjans per comunicar-se, jo penso que és quasi nul·la, perquè en el fons comunicar és conversar i és dialogar, i amb això sóc platoni, que no volia les coses escrites perquè s'oblidaven. Què és el que no s'oblida? El que es diu parlant, o sigui, conversant. I aquest Ateneu ha estat un llar de conservació de la conversació. Que insisteixo, la conversació, el diàleg, suposa, i aquí s'ha insinuat ja molt clarament, no solament una civilització, sinó també una estima personal d'aquí dels viatges, els, els diners, etc. És a dir, l'aspecte humà de crear clima amorós és una cosa tan fonamental per qualsevol convivència política que si això no existeix no podem construir la democràcia. És a dir, la democràcia jo crec que està en crisi claríssima en el cas d'Espanya, jo crec que ens hem quedat sense estat pràcticament i estem vivint, a més, una corrupció que realment jo no sé com se li pot dir casta a una situació que és corrupta. Però, en fi, és la paradoxa. És casta perquè està corrupta. I està corrupta perquè depèn dels diners, dels negocis. En definitiva, d'un sistema econòmic inhumà que, com jo dic, en la meva memòria d'un socialista indignat, és per indignar-se no per socialistes, sinó simplement com a ciutadà, com a persona i l'aspecte cultural i l'aspecte de comunicació jo, lo, jo el veig com fonamental. fonamentals. No que més que veure les tertúlies i per ràdio i televisió, la immensa majoria estan demostrant com és el país realment. I és tinc la tendència sempre de dir bueno, alto, Catalunya no és exactament igual que la resta d'Espanya però no vull ara jugar a que si som diferents, si som millors, etc. Però està claríssim, i entre tots nosaltres això ho podem dir, la veritat és que la nostra cultura catalana de sempre, de sempre ha tingut una especial personalitat que per mi és la correcta, que és la democràtica, que és la, anava a dir, europea. Però, per desgràcia, a la resta d'Espanya això no és així. Jo he estat visquent darrerament per motius familiars, la meva família és castellana, a Madrid i realment el nivell de la gent és baix. I no diguem el nivell de les tertúlies literàries, no, sinó d'aquestes que es parla de tot i ningú sap res de res, però és igual, això és molt típic d'aquest país, parlar del que, que, que s'ignora realment i per això penso que els nostres tertúlies tenen aquest valor de dir no, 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 per sobre de tot estem les persones, som les persones, som els ciutadans els que ens hem de comunicar i ens hem de conservar els mots però no solament els mots, sinó la relació humana entre nosaltres. I per això la tertúlia sempre m'ha semblat que era lògic que l'hagués fundat la mina, perquè la mina és tot això el que, en pla personal, és, dir, és la concentració personal de totes aquestes virtuts que jo demano i per tant és una persona amorosa que engendra amor i tots l'estiguem molt. Gràcies al professor González Casanova. I ara seguint aquest ordre que tenim alfabètic, tenim el Josep Maria Loperena, que hem tingut el goig que ens ha presentat a la tertúlia a dels seus llibres. Un va ser dels últims hem tingut el poder desnudo i l'abuso del poder que són els que s'han presentat durant aquest aquesta aquest trieni, el segon trieni, aquest de, del llibre de, del, del, del debat de les idees dos. Josep Maria, tens la paraula. moltes gràcies, mira. Bé. us voldria, bueno, naturalment, agrair, agrair el fet de que hagi estat, em sembla, tres vegades, eh, per tres llibres meus, tant el, el volum primer i el segon de, de el debat de les idees. Dit això, eh, em voldria referir a el que ja s'ha dit aquí, de que els llibres, en potser a l'ara, es compren però no es llegeixen. I això bueno, és molt greu. I això els hi posaré dos exemples. Una vegada que jo vivia a prop del Palau de Justícia, em ve una veïna, truca, i diu, mira, tinc aquest llibre, te'l regalo. I li vaig dir, ja el tens tu? Diu, no, oh, jo ja no... tinc un altre de llibre, però aquest el tens? No, oh, jo ja en tinc dos o tres que fan molt bonic a l'estanteria. <coughs> Al cap d'un temps, d'això havia una persona que insistentment demanava parlar amb mi al, al despatx. Jo sóc de professió advocat, a part d'altres moltes, però bueno, d'advocat, i deia que era un tema urgent, urgent, urgent. I al final dic, no, doneu la hora amb aquest home, perquè... I dic, què li que el podem ajudar a vostè, que és el que... Diu, no, jo el que vull, vinc aquí perquè vostè em signi un llibre dic, bueno, d'acord, però, però tanta insistència. Diu, bueno, és que he sentit per ràdio que potser aquest llibre el segrestaran i, i vostè, doncs, bueno, amb les conseqüències, i el vull tenir signat. Dic, bueno, molt de gust. Li ha agradat el llibre? Diu, oh, no l'he llegit pas. A mi l'únic que m'interessa és tenir llibre signat. Bé, això són dos, dos exponents del de que passa i, i desgraciadament passa en aquest país, jo no ho sé amb els altres. Eh, referent a les tertúlies, aquesta, ja acabaré dient això, però jo, jo hi, hi he participat en moltes tertúlies de ràdio i de televisió fins que uns van dir prou i jo vaig dir prou d'unes altres. Per què? Perquè no eren plurals. Hi ha una censura existent, hi ha una censura, pues que encara que no, que no t'ho diguin d'una forma explícita, et prohibeix parlar de la forma que tu vols parlar. I això recorda allò que vam patir quasi tots els que esteu aquí Uh, durant el franquisme que era com a conseqüència un autocensura, que crec que és el pitjor que pot tenir una persona. És a dir, que una persona es, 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 es digui no, no, això no, això no passarà, tatxa. I això, a pesar que ara no hi ha censura oficial, doncs encara es produeix. Aleshores, doncs moltes d'aquestes, vostès s'ho poden anar veient, resulta que cada tertúlia té, de, de la tele, per exemple, pues té mm, una, una programació ideològica que correspon a la ideologia del, de l'emissora. I si una és, si una és eh, de, de, de qui sigui, del, del senyor Godó, del senyor... Bueno, doncs pues molt bé, a poc a poc es van limitant els tertulians a persones que pensin de la mateixa manera. I de vegades, de vegades per fer, eh, per fer trampa, òbviament, i perquè sigui una tertúlia i perquè hagi controvèrsia, es munta pues, doncs, un oponent. Clar, tot això és el que no té aquesta, el debat de les idees d'aquesta casa. Jo aquí vaig parlar amb llibertat, total i sense autocensura. No sé per què, però, però potser era per, per les persones que intervenien, pues, i ells m'ho van agrair, i òbviament hi havia eh, coses que no a tothom els hi podia agradar, però ho acceptaven i ho discutíem. Per què? Perquè hi ha pluralitat i hi ha llibertat. I res més, moltes gràcies per, per, per estar aquí, pel llibre, pels dos llibres i, i pels que vindran. Salut. Em sembla que ha arribat en Josep Maria Bricall. M'agradaria que segués aquí davant amb, amb, els altres convidats, si us plau. Eh? Sí, perquè m'agradarà també sentir-lo, eh? Bé, doncs eh, eh, seguim una mica amb l'ordre alfabètic, després l'afegirem. Doncs ara venia l'Enric Major, el gran actor Enric Major, eh? que tenim el goig de tenir aquí també amb nosaltres. Me'n recordo que a la seva tertúlia va parlar de resistiré, Hola, molt bona tarda, president, editor, Mina. Moltes gràcies per convidar-me avui, per formar part d'aquest llibre i per uh, haver-me convidat a la tertúlia, evidentment. Sí, vaig titular-la Resistiré. Quan els hi vaig llegir aquest poema, a la resta de tertulians els hi sonava, però no, no acabaven de de, de, de fixar-se al lloc o de, de l'autor. I quan els hi vaig posar música, posar música per mi és una audàcia, eh? perquè vull dir, vaig fer veure que posava música, diguéssim, tampoc no els hi sonava, i és un vers i una cançó del duo que explica el que és resistir. Uh... Jo vaig pensar, quan em va convidar la Mina a aquesta, aquesta tertúlia, vaig pensar a un públic tan il·lustrat com els de l'Ateneu, què els hi haig d'explicar? L'últim llibre del Peter Brook, les últimes reflexions deixades per Enric Arsalbat, què hi que... vaig pensar? Millor explicar-los el que sent un professional des de dins. I un professional des de dins, la meva teoria és que el gran èxit dels, dels, dels professionals del teatre, del món de l'espectacle en general, és resistir. Més que un èxit d'un moment determinat, més que un fracàs o que molts fracassos eh, d'altres moments, l'important, el gran èxit, és resistir. I aquesta va ser la meva teoria d'aquella tarda, d'aquella aquell, sobretaula. Sobre després ha passat els anys, uns quants, pocs, i l'últim Premi Goya, l'última últim, concessió dels Premis Goya, en un moment com el nostre, d'aquest conflicte, conflicte general de la nostra professió, va ser un gran goig per mi veure com sortien i avançaven la Eñi i totes aquelles primeres figures del teatre espanyol cantant Resistiré. Em vaig sentir absolutament, vaig dir, mira, com si fos part meva aquella cançó del duodinàmico. Val a dir que jo les tertúlies que havia assistit amb els meus companys normalment eren al voltant d'una copa, d'un cafè, al llarg de la nit. I aquí es va produir, i vaig assistir a una de les vostres doncs, tertúlies, que per mi era una, un referent perquè no l'havia fet mai al voltant d'una taula, com jo havia llegit que s'havien produït fa anys doncs, en Sagarra, etcètera, etcètera. Doncs, molt bé. Es va produir aquell mateix ambient, aquella mateixa participació i aquella mateixa voluntat de cada un de nosaltres respectant-nos explicar el nostre punt de vista. I per mi va ser una tertúlia de luxe, no només d'idees, sinó també gastronòmica. Gràcies a tots i gràcies i felicitats i endavant cap al número 3. i Joan vols dir alguna cosa Joan Pere tenim el luxe de tenir el Joan Pere el gran Joan Pere Hola molt bona tarda molt bona nit, moltes gràcies per convidar-me moltes gràcies a tots bé, eh, el senyor president ha dit que normalment eh, aquest dibuix les tertulies no són així la meva sí la meva va ser així va ser una mica així, ja sé que és una mica típica, però va ser una mica així. Us explicaré l'anècdota. Quan em van convidar a venir a aquesta tertúlia eh, eh, per la mà de, del meu gran amic i primer empresari que vaig tenir, el senyor Jordi Morell, eh, i la mina em va convidar, per mi va ser una cosa extraordinària. Per mi l'Ateneu, per molta gent del país, l'Ateneu és, és un, un punt de referència, és, és un mite anar a l'Ateneu, jo, allò que repeteix, vol dir, segur que em volen a mi, sí, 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 sí. però esclar, era una cosa extraordinària. Eh, jo us diré que, això és anecdòtic, em vaig passar 15 dies escrivint un, un discurset, de la meva manera, mirant fins i tot l'ortografia i els accents, els oberts, els tancats. vaig deixar -ho tot perfecte. Ho vaig deixar la meva, llegir la meva secretària, que és la meva dona, i la meva dona em va dir, que normalment és molt crític amb mi, em va dir, està bé, està bé vaig venir aquí amb tota la il·lusió de fer un discurs, un plantejament sobre els, els 50 anys últims de teatre que jo havia viscut, però amb tota, amb tota la il·lusió del món, i fer una cosa sèria, em tocava, em corresponia. I en aquell moment em van venir 20 o 30 senyores i alguns senyors, quan em van veure contentíssims, i van venir tots cap a mi, totes cap a mi, i em van dir, ai que bé, ai que bé, avui sí que riurem. Això és històric, us ho dic de... <laughs> de tota manera que jo vaig plegar tota aquella, aquella cosa que havia escrit durant 15 dies i retocat i retocat i ens vam, ens vam dedicar tant ells com jo doncs, a aquesta tertúlia, a explicar aquestes coses, tot i deixant entreveure aquelles coses que jo volia dir, aquests 50 anys de teatre. Jo sóc una persona que no he sigut mai un professional professional pur, he sigut un, un apassionat vocacional del teatre i aleshores jo, de la meva manera també volia incidir com és la passió del teatre, el teatre que és aquesta cosa, com, com diu el García Lorca, que és l'expressió d'un poble, tant en el, en el drama com en la comèdia, com en la tragèdia. I aquella, aquella gent d'aquest sopar, aquest era jo, aquella era ella, tenien tot el dret al somriure i a la rialla. I demostràvem d'alguna manera que el somriure i la rialla també és cultura. I això a mi em plaïa i em va, va plaure moltíssim. I, I explicar una mica aquests 50 anys meus de vocació teatral. Jo, jo, jo veig un actor, veig en el major, veig l'altre i em deleixo. I de vegades els envejo, no els hi dic mai, no? Però m'agrada molt, m'apassiona el teatre. Em fa una mica de por, i això era que a mi, el, la, la idea que jo volia eh, arribar, que el teatre eh, no ens passi una mica com eh, les edicions de llibre que deia el senyor Dito. En aquests moments tenim moltíssima producció de teatre. Penseu que eh, quan l'Enric i jo vam començar, que vam estudiar junts, hi havia quatre o cinc teatres a Barcelona, ara n'hi ha 65 diaris, hi ha, unes, hi ha un mig milió de butaques, 600.000 butaques mensuals per omplir el teatre. O sigui que realment hi ha, hi ha molta producció de teatre no és que en comprin gaire, però no t'hi guanyes massa la vida ja amb el teatre i és allò que es ven poc i hi ha poca gent que va al teatre. Tot i així que surten les estadístiques anuals de que cada any sembla que hi hagi més gent al teatre i que augmenta, però sempre és un grup un grup de gent que va, va al teatre i sempre dona la casualitat que és el centre, l'eixample, la gent, la gent d'Hospitalet, de Santa Coloma, la gent de Badalona, si no és el teatre amateur, diguéssim, hi van molt poc, i van molt poc. I, I, em faria poc que ens trobéssim amb això, que hi hagués molta producció, que hi hagués molt poca gent que hi anés i que s'hi guanyés molt poc. Aquest és una mica el, el, el missatge que tenim, perquè el teatre hm, ha de ser aquest gaudi, aquest... aquest, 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 aquest aquest, aquest divertimento, aquest, aquest comunicar. I aquest comunicar el que sigui, un drama o una tragèdia, és importantíssim que el comuniquem. Això és el que jo volia, volia expressar a la, a la meva a la meva tertúlia, de tota manera, ho vaig arreglar una mica, eh? els hi vaig dir que jo segur que em cridaven doncs perquè era graciós, sempre he sigut graciós. No, avui no, però hi ha dies, que sou molt graciós, el dia que jo vaig néixer la meva mare no era a casa, aquelles coses que vas dient, no? I a col·legi que em van preguntar què sabia jo de la caída de l'imperi romà, no? I jo, jo no sabia ni que havia relliscat. No, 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 Però aquestes coses que, que et passen no? i que intentes doncs, passar-ho a la gent perquè sigui una mica disfrutat. Moltes gràcies per haver vingut. Ah, i per cert, abans d'acabar, no m'han tornat a dir mai més que tornés, eh? <laughs> Gràcies. Joan, això que m'has dit m'ha fet un gran plaer. Estàs convocadíssim per la propera temporada. Eh? O sigui, t'esperem perquè amb tu passem... A part de passar-ho bé, intel·lectualment ens aportes molt. Perquè molts coneixen la teva part, diguem-ne, com a actor còmic, però hi ha tota una part d'actor dramàtic. Un exemple doncs, és la teva actuació a Forasters, del Ventura Pons, que és molt, molt important, i ets un gran actor. En, tot, en tots els vessants, felicitats. Moltíssimes gràcies. I jo no sé si abans que arribem una mica al final, al colofó, jo no sé si algú més dels que heu participat a Tertúlies, per qui veig el Valerio Carando, veig qui més que ha vingut, que ha estat a la Tània, a la Tània Juste, veig a diverses persones que han estat també ponents de la, de, la, de la Tertúlia. Si voleu dir alguna cosa, el micro és per vosaltres. Tània, Valerio, Sí? Bueno, doncs, aleshores, eh, sabeu que, que, que l'Ateneu és totalment obert perquè la gent pugui intervenir i tenir sempre aquest intercanvi d'idees entre els ateneïstes, entre els amics que venen, i, i, els, i els ponents o les persones que donen les, les xerrades. Doncs aleshores sí que arribem una mica al final i jo li demanaré a Lluís Justa de Nin, que és un gran il·lustrador. Ell es defineix com Ninotaire. però en realitat és un home que és un gran empresari i que és un escriptor, té unes novel·les fantàstiques. Eh, sobretot ell li agrada fer el que és la novel·la, la novel·la gràfica. I, eh, ha tingut la gentilesa d'oferir-nos aquesta portada que a mi m'agrada molt, perquè encara que sigui una tertúlia més alegre, jo penso que això dona també un, un caire més jove i més, més fresc a la nostra, nostra tertúlia. I jo li demanaré que ens faci una mica el colofón, o com es diu en castellà, el broche de oro. Això Endavant. de l'hort. Endavant. Això m'ho de l'hort. Eh? <laughs> eh, gràcies, gràcies. Mireia. Eh, bona tarda a tots. Mireia, de ser el més veu possible, perquè es tracta es tracta de no repetir tot el que s'ha dit. O sigui que... Eh, però és inevitable, per exemple, que mira, es diu Espai Ateneu, però tu ja saps que, com es diu a l'Ateneu, els ateïnistes et diem, o us diem, a eh, la tertúlia de, de la mina. Eh? O sigui, que vol dir que eh, tu has guanyat perquè tu ets una, una lideresa, ets una persona que tens un, un amp natural, que tens un encant, resumint, ets una seductora. Eh? Llavors, vull dir, tret, tret d'aquestes floretes, que te les maneixes i molt, també dir-te, Baratec, que has fet eh, esplèndidament un segon llibre, a part de tots els altres que has fet a la vida, que no és només ni més ni més, ni menys que un compendi del el que sou capaços de fer, de, de, de convocar perquè s'ha parlat de, de gent amb diferents idees. El que heu fet és transversalitat de la més pura. Vull dir, eh, realment ha vingut gent molt diferent. Fins i tot amb les opinions que m'han precedit, jo puc estar-hi en desacord amb coses que s'han dit. Però això és el fantàstic de l'Ateneu. Això és justament el fantàstic de l'Ateneu. Llavors, eh, jo no sóc de la competència, però jo sóc coordinador d'un altre, com saps, eh, tertúlia, que és el Cercle Catalanista, que hi estic molt ben acompanyat, ja sabeu de tot, eh, aquestes figures que procedeixen de diferents àmbits del catalanisme, eh, de tot el ventall, podríem dir, catalanista, perquè l'any 2009, ara ja fa, un, em sembla que som, empatem, no?, em sembla, quan a, això mateix, doncs vam decidir fer-ho perquè justament estàvem convençuts que en el nostre país anava a parar amb una superació de eh, la qüestió de l'Estatut. Vam veure la reacció del, del Tribunal Constitucional, de la premsa eh, espanyola, etcètera, i, tal, i, no, i no només espanyola. I llavors, vull dir, vam trobar que era necessari, que si bé pensava, pensàvem diferent, probablement en termes de justícia social eh, no era cas per no posar-nos d'acord amb tota una sèrie de punts que afectaven a l'alliberament nacional. L'alliberament social és una cosa, l'alliberament nacional és una altra, i que moltes de les persones que ens han precedit vull dir, ho han defès, ho han defès des, de, des de fa molts anys. Recordem, Mina, que la tertúlia en la que em vas convidar, que vau convidar, li van posar un nom divertit, que se'n deia del, del ninotaire clandestí, que això vaig ser, fins al compromís nacional passant per la moda, perquè per tot això avantatges d'haver nascut fa temps. Jo sempre els dic a aquests que es pensen que és un mèrit haver nascut després, doncs pues no ho és. Vull dir, simplement que són joves i nosaltres no. Què hi farem? Estic convençut que aquella tertúlia no va ser com aquesta, però ara Jo vaig viure una reunió de coordinadores que baixa així. Eh? i que com veieu no vaig ser l'únic que perquè també algú ha dit que va, va viure una tertúlia molt semblada a aquesta d'aquí. Per tant, que ningú es vulgui reconèixer perquè no, realment, hi n'ha de molta precaució a que ningú s'assembli a eh, ningú, però no obstant, home, una mica de bellugadissa, sí, Pere, has estat tu, perdona. Doncs, eh, efectivament, celebro que hagis convertit també una miqueta de, de batibull com jo. D'acord. Bé, llavors, eh, em permets una crítica, Baratec? I el tema de fer de rates també existeix encara? Molt bé. Eh, em, em, és impecable tota la tarda. Nosaltres em vau convidar, vaig venir, vaig vaig dir, però em poses que eh, el, el, el meu admirat Andreu Nin era el meu avi. El meu avi. I no, el meu avi es deia Nin, però no era l'Andreu Nin. L'Andreu Nin era el cosí del meu avi. Ho dic jo perquè eh, per aquells que ho llegeixin, el, el meu avi és un altre, vull dir, el pobre avi està mirant-me, però l'Andreu Nin, efectivament, i n'estic molt orgullós, perquè justament tenia un discurs molt en la línia del que he dit abans, eh, de que els alliberaments eh, nacional i social en una realitat com la nostra, són indestriables, inseparables. I em sembla que no em toca res més que felicitar-vos perquè el que esteu fent no va a tres, sinó que hi a quatre, cinc i a deu, no? perquè esteu, esteu realment juntant a tot, podríem dir, amb tots els àmbits, has dit abans medicina, fins i tot, i tot. Llavors això realment és, és admirable admirable que, admiració que, que professo amb tots els que ho feu i molt especialment a tu, Mina. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la teva intervenció i aquest aclariment que ens has fet també sobre l'Andreu Nin. Que prenem nota. Eh, I ara, doncs, eh, arribem ja una mica al final. I jo el que voldria és donar-vos les gràcies a tots vosaltres per les vostres paraules i per haver-nos acompanyat. I, però m'imagino que ara tots esteu ansiosos de fullejar les pàgines d'aquest llibre i de retrobar-vos amb elles, perquè tots hi sortiu, perquè en definitiva sou vosaltres els protagonistes de, del llibre. Us trobareu amb el text i amb les fotografies a l'entrada de la sala podreu aconseguir exemplars per vosaltres i per oferir, ara que estem ja a les portes de Sant Jordi, que és el proper dijous, estem a una setmana vista i us podré signar els exemplars que vulgueu. L'edició del llibre vull també dir que ha estat totalment a càrrec nostre, sense cap ajut ni cap subvenció, i la veritat que l'únic finançament que podem tenir possible per cobrir o recuperar sense ànim de lucre la despesa és que es venguin molt molts llibres. I ara ara jo penso que és el moment danar a brindar per l'Ateneu la tertúlia i el naixement d'aquest llibre. I moltes gràcies al nostre president per haver-nos tingut la bondat d'acompanyar i de, i, de, i, de, i de presidir aquest acte. i, i sempre. Anem a brindar.